Al costat de la plaça de les Glòries, que diu que hi haurà menjar, podeu venir a sentir un concert de guitarres càlid, íntim, directe al Museu de la Música de 8 a 10 del vespre a la nit dels museus el dia 16 de maig. Aquest any una bona proposta per passar la nit dels museus és venir aquí a l'Auditori, al Museu de la Música, i visitar l'exposició Les veus de la Mediterrània, perquè és una barreja entre estar a l'aire lliure amb la fresca del mes de maig i poder estar veient documents audiovisuals i escoltant veus i també dialogant amb la gent que pots anar trobant. Per tant, us ho aconsellem molt, us ho recomanem i us animem a visitar l'exposició Les veus de la Mediterrània. Sense necessitat de saber ni un borrall de notes, podeu venir a submergir-vos en la densitat dels instruments de tot aquest gamelan a la nit dels museus. Al Museu de la Música de 10 a 12 de la nit.